Tu, el nom, Bartomeu, quantes de vegades t'he de dir que no me deixis que el som blanc per terra? El que hauria d'haver fet cas a ma mare, que me deia casat amb les carreres, que té hotels i farà carrera, no amb aquell generot. Quina dona! Té un caràcter pitjor que en Gregorio Manzanitz a una casa de paelles. Tanta sort que tenc el meu darrer invent. Sí, sa pòssima de Samuel. Amb ella farem sa parella perfecta. Serem talment Nadà i Neva, i com no, en Sergio i Nestíbalitz, i també en Miquel Martí i Pol. Ara només necessit que la meva dona, na Margalida, s'ho vegi i així s'enamorarà de mi perdudament. Margalida! Margalida! Que hi ha qualcú? Què pot passar? Són engelat a la veïnada. Mireu que he vengut per un poquet de sal, eh? Oh, quina brutor que hi ha aquí. I això és? Això llit de mola? Bona? Bartomeu, fes el favor, dic, que no estic per romanços, És que tenc una sorpresa per tu, Margalida. Tu què fas aquí? Has tornat a venir a cercar sal? Alerta, que te puja el colesterol. Quin oi! Aquesta, a més de venir a cercar sal, també cercava una truita o un pollo. Ai, Bartomeu, que no t'han dit mai que tens uns ulls que semblen dues violetes. Fes-me teva! Bartomeu, fes el favor, que som davant. És que se m'ha fuada tota. Però què és això, mo mare? Mo mare, mon pare, o sigui, que fa la veïnada abraçada a mon pare. I per què de cap allà? Està. Ai, fes-me teva. O sea, teva. Ai, quin merder! Això sembla un programa de Telecinquis! Bartomeu, això... He estat jo, sí. És que he inventat la pòssima de Samó. I se l'ha beguda aquesta. Ara sí que l'has feta bona. Però tranquil·la, reina meva. Tranquil·la, perquè tens la solució. Sentidot. Vine aquí, tu. Àngela, heu de sentidot. Quin oi! Què és això? Pare de lot! Ai! T'has vist? Que no sé què t'ha vist. Em va anar a xerres tu així, eh? Ai, blada! Finoli! Cursi! Poc a poc, la meva filla no deixaré d'aquesta manera. Escolta, tu, jo som com la Maria Nigorra, que dic lo que me surt de sa cotorra! Barbalota! Bruta! Despols! Mira, que Bartomeu, que m'ha dit? Que m'ha dit? No ho vull ni repetir, però anava relacionat amb els baixos. Largo-t'hi tothom! Me feis... Ai, no vos puc suportar cap! Fora d'aquí! Ara mateix! Aquesta dona m'insulta més que la meva sogra. Largo! Ai! Largo tothom! Anem! Vinga! Ai, que està Vinga! Ai, quin desbaratament! Jo no sé què m'ha agafat, com un atac de garrotillo. Santo bé, per ventura podria tirar un currículum en aquest programa. Com se diu? Sí, Salva, amics, soy un naufragui.